Els diferents ajuntaments de les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla es troben en fase d'elaboració dels pressupostos municipals per al proper 2016. Un any que pot tindre una importància capital a l'hora de reactivar l'economia d'una forma contínua a aquestes poblacions. I això passa en la majoria de casos, per dur a terme inversions productives a les poblacions executades per empreses de les pròpies poblacions. La ciutat de capçalera, aquesta zona, Alcoi, ha presentat avui l'esborrany dels pressupostos per al proper exercici. Un document que ha comptat amb les aportacions de tots els grups polítics en presència al plenari, excepte el Partit Popular, segons ha anunciat avui en roda de premsa l'alcalde Toni Francesc. El PSPB, que comanda el govern alcoià, governa en minoria, un fet que es obliga a negociar les iniciatives a desenvolupar amb l'oposició. Els pressupostos es voten el proper 23 de novembre, però els socialistes esperen que no hi hagi traves en la seva posada en marxa. Vam donar un termini als grups polítics per a que aportaren idees i propostes per a millorar el pressupost municipal. Tots els grups, Ciutadans, Compromís i Guanyar, van fer les seves propostes, a excepció del Partit Popular, que no va fer cap proposta per al pressupost municipal, mantenint la línia de treball o de no treball, com vulguem veure-ho, que ja van mantindre en les ordenances fiscals en les que tampoc van fer cap proposta. S'ha fet un esforç per part del govern municipal per incorporar les propostes de tots els grups. Un percentatge molt elevat de totes les propostes, tant de Ciutadans com de Guanyar com de Compromís, tenen el seu reflex en el pressupost municipal. Un pressupost de 53 milions d'euros, la qual cosa suposa un augment d'un 6% respecte a l'últim pressupost aprovat, i tal qual vam anunciar en el seu moment, és un pressupost en el que es prisma, en el que anem a primar les polítiques socials, en el que experimenten un augment, per exemple, d'un 79% i d'un 166% en el relatiu a cooperació i solidaritat. També van a primar-se les polítiques de promoció econòmica, on estem parlant d'un augment d'un 130%. El total del pressupost ascendeix a 53 milions d'euros amb un caire social inversor per al proper exercici. Vora 4 milions d'euros és el que s'ha pressupostat per a inversions productives, incloent diverses rotondes d'accés a diferents punts estratègics d'Alcoi, com l'eixida cap a Cocentaina o la del Collao. Així i tot, el govern alcoià no tanca les portes a altres propostes. En el pressupost que tenim intenció d'aprovar estem parlant d'uns 4 milions d'euros d'inversions. En el pressupost anterior es parlava d'uns 4 milions i mig d'euros, però aquesta rebaixa d'un 11% té la seva explicació en que en el pressupost passat estàvem parlant d'aquests 4 milions i mig, 3 anaven destinats a sentències, per tant, estàvem parlant d'un milió i mig d'euros realment per a inversions, i ara d'aquest milió i mig anem a passar a 4 milions d'inversions reals. La previsió del govern era invertir en aquests 4 anys des dels pressupostos municipals al voltant de 20 milions d'euros en 4 anys. En el pressupost de 2016 la previsió és d'invertir 4 milions d'euros, inversions que es complementaran l'any que ve amb el remanent de tesoreria que n'hi ha, que com sabeu la llei sí que ens permet destinar-lo a inversions que siguin financerament sostenibles. Per tant, si ajuntem el pressupost que avui presentem amb aquesta previsió per a l'any que ve, l'objectiu que tenim és que les inversions per a 2016 sumen 6 milions d'euros, ja dic, del pressupost municipal. Fins al proper 23 de novembre, quan l'esborrany ja ha de ser votat, queden 2 setmanes en les que la negociació per a recaptar suports al document estarà a l'ordre del dia.